preocupa que d'ací 6 mesos, d'ací 1 any i d'ací 2 anys, aquesta gent haurà pogut participar en el desenvolupament social, especialment social, però també tindrà continents físics, perquè hi ha qüestions mediambientals, de cinturons verds, d'alguns espais que estaven explicant els tinents d'alcalde de la biblioteca, etcètera, etcètera, hauran participat socialment. Y sobre todo que ellos sean partícipes de lo que quieren construir en su barrio, al fin y al cabo el Grado de Castellón, que es qué actividades quieren en su barrio y sobre todo que ellos sean protagonistas también de esas actividades. Es un poco en general lo que va y desde el punto de vista del proyecto y desde el punto de vista sobre todo intercultural. Tenemos 3 retos o 3 desafíos, el social, el medioambiental y el económico, y se abordarían a través de espacios y recursos. ¿Cuáles? Sería un espacio de infraestructuras sociales y culturales y educativas, espacios públicos abiertos con actuaciones culturales, artísticas, sociales o formativas. También lo abordaríamos lo que se llaman living boxes, que serían pues eso, lugares donde para la realización de actividades de encuentro, de formación, de debate, de expresión artística, de inclusión social y de promoción de las tecnologías. Conectores verdes, hacer toda una red de conectores verdes y de zonas verdes y una red virtual complementaria de información, dinamización y participación. La idea és, i per això hem treballat conjuntament de la regidoria d'urbanisme i la regidoria de benestar social, és fer desenvolupaments més de carn i no tant de ciment com els últims anys se venien fent. És a dir, el que farem serà una xarxa, com ha dit l'alcaldessa, que serà en 3 punts bàsics, mediambiental, econòmic i social, diguem, intercultural, que unirà el que és el parc de la Barra Sota, des de l'extrem sud del Grau, per d'una manera, fins al parc del Pinar, que és l'extrem nord, amb una xarxa, diguem, mediambiental i una xarxa d'oportunitat d'autogestió per part dels joves per a, diguem, aquesta acció urbanística que va acompanyada d'una acció formativa intercultural per a que s'empoderen els joves del Grau. És a dir, la idea és fer una xarxa que creï llocs d'oportunitat per a l'empoderament dels joves.